En marxa, els accents diacrítics. Pip, vols que demà anem a patinar al parc? M'encantaria, Mila, però mira, m'he fet mal al braç. Que em prens el pèl? Però si això no és res! Anima't, va, que ens ho passarem molt bé! No ho sé pas... Vinga, sí! A més, segur que demà ja el tinc molt millor al braç. Per distingir entre alguns monosíl·labs, en català fem servir l'accent diacrític. Actualment, hi ha 15 paraules que porten accent diacrític, que són bé, Déu, és, mà, més, món, pèl, què, ser, sí, sol, són, té, us i vos. Veiem-les més a poc. Comencem per bé i bé. Bé amb accent fa referència a allò que és correcte i també a la fortuna d'algú. En canvi, bé sense accent és una ovella i el nom de la lletra B. Déu amb accent fa referència a un ésser sobrenatural i en algunes religions el creador de totes les coses. En canvi, Déu sense accent és una forma del verb deure. En Marc deu 2 euros al seu germà. També anomenem així el naixement d'una font o d'un corrent d'aigua i és el nom del número 10, el que segueix el 9. És amb accent és una forma del verb ser. L'arbre és alt. Es sense accent és un pronom feble. En Pol es pentina els cabells. Mà amb accent és la part del cos amb què agafem les coses i escrivim. En canvi, mà sense accent és un possessiu que vol dir la meva. Ma germana es diu Laia. Més amb accent expressa la unió de dues quantitats i més sense accent és una de les 12 divisions d'un any. Món amb accent és el planeta on vivim. En canvi, sense accent és un possessiu que vol dir el meu. Mon germà és més petit que jo. Pèl amb accent vol dir cabell. Però sense accent és la contracció de la preposició per i l'article al. Passarem pel camí curt. Què amb accent és un pronom que es fa servir per preguntar quina cosa. Què és això? En canvi, que sense accent és un nexe i també s'usa en oracions exclamatives per indicar quantitat. Que n'és de fresca l'aigua! Ser amb accent és una forma del verb saber. No sé on viu en Jofre. En canvi, ser sense accent és un pronom feble. La Mia és petita. Encara no se sap cordar les sabates. Sí amb accent el fem servir quan afirmem alguna cosa. En canvi, sí sense accent serveix per expressar una condició. Si et ve de gust, vine! També és una nota musical. Sol amb accent és la superfície de la terra o el terra d'una casa. En canvi, sol sense accent fa referència a la nota musical, a l'astre que il·lumina la terra o al fet d'estar sense companyia. No hi ha ningú, estic sol. També és una forma del verb soler, que vol dir fer habitualment. L'Aina sol anar a l'escola a peu. Són amb accent és una forma verbal del verb ser. Els tomàquets són vermells. En canvi, sense accent, és un possessiu que vol dir el seu. Son cosí vindrà demà. Son
també fa referència a les ganes de dormir. Té amb accent és una forma del verb tenir. L'arbre té 4 branques. En canvi, sense accent, és el nom de la lletra T i d'una infusió i també és un pronom feble. Te la vols comprar? Ús amb accent es refereix a l'acció d'usar. Aquest envàs és d'un sol ús. Ús sense accent, en canvi, és un pronom feble. Què us sembla? Vos amb accent és un pronom personal que fem servir quan tractem algú amb respecte. Què en penseu vos, avi? En canvi, sense accent, és un pronom feble. Renteu-vos les mans. No hi ha ningú que patini com tu, Mila. D'on són aquests patins? Semblen d'un altre món. Sí, són de mon pare.